secció número 1, 2, etc., com a mínim arribar fins a la 5. Llavors veurem, segons com estem, si passem a la 10 i anem tirant enrere per convertir en 5, 6 i 7 que tenen coses més comunes i que unes no s'entén potser sense explicar l'altre. Aleshores, tenim aquí entre nosaltres el Lluís Ulloa, que ja ho vam presentar el primer dia del taller, que, com us vam dir, és l'arquitecte municipal en temes d'urbanisme i que està redactant el POU de l'ordenació urbana municipal de Tarragona, junt amb uns altres companys del Departament d'Urbanisme. Estem esperant un moment o l'altre, com sempre està esperant, el Jordi Sardà, que és l'altre arquitecte invitat, que ha anat amb una lectura d'una tesi doctoral a Barcelona i m'ha tocat que estava a punt d'arribar. Però al seu moment s'incorporarà i quan sigui un moment ja el presentaré. Anem a començar per la secció número 1, a base d'un PowerPoint, i podreu referir a la secció, aquí no estan numerats, però cada un ja se la coneix. Intentarem gravar la vostra exposició abans d'aquest PowerPoint perquè es pugui consultar després. Avui el periodista que va venir l'altre dia, Jordi Cabré, no podia venir, però no patiu que quedarà reflectat al diari del dilluns o dimarts, del diari Tarragona, i enviarem una foto i una mica de text del que volem que digui i ja ens ho direm. I una mica ensenya aquest moment, el pas o l'evolució entre el moment inicial i la maqueta. Jo crec que és molt interessant veure totes les seccions juntes, per una part, i dos, veure l'evolució. Pensar que si realment qualsevol arquitecte que hagués de treballar en aquesta zona pogués tenir aquesta informació prèvia de projecte, és a dir, tant aquestes seccions com aquesta evolució de l'anàlisi, els projectes realment seria molt diferent. Jo crec que és molt maco aquest dibuix perquè bàsicament és un dibuix inicial, però a la vegada és un dibuix final que ensenya també com tot el treball d'aquests dies. Jo crec que això també és com un regal per us obrir. Bona tarda. A continuació presentem la secció número 10. Aquesta secció va des del baluard dels ocells fins a la façana marítima. En aquesta secció el que hem arribat a estudiar, amb més gent que hem estudiat, ens hem donat compte que els dos punts conflictius que tindríem i que podríem actuar i l'actuació seria més visible i més adequada serien a la façana marítima i a la zona baluard. A la continuació de la façana marítima, el punt on ens hem fixat, i això seria el vial aquest, que des de baix veuríem com una perspectiva d'una estructura més enginèrica. Els factors que hem tingut en compte aquí han sigut la topografia. Actualment tenim el vial aquest i no trobem una connexió directa entre la part superior i la part inferior. I el que hem tingut en compte és agafant aquest eix que tenim de zona verda, l'hem girat i hem ficat la carretera per l'interior i més de zona verda per l'exterior. Això el que ens produeix és un efecte de major connexió entre la zona costera i la zona verda. I en aquest projecte no fem un projecte definitiu, o sigui, el que volem dur a terme és un projecte que pugui generar al llarg d'un temps un conjunt de projectes, sinó per crear una zona on al llarg de 20 anys que es pugui treure la via del tren o es modifiqui, ens doni l'oportunitat de poder arribar a crear projectes en una zona costanera que actualment té quasi 1 quilòmetre de desconnexió total amb la part gerencial. A continuació, amb el baluard, la nostra actuació a vegades s'ha comentat que és una mica agosarada o excessiva, però hem trobat, segons les visuals que hem vist d'això, que aquest baluard està com amagat, o sigui, actualment tu no trobes una vista perceptiva del baluard, no pots apreciar. Com volíem els especialistes, tenim el baluard i que genera zones residuals i està com desintegrat. O sigui, nosaltres actualment, si passem per darrere, tenim vials en que són de 4 metres d'amplada, arribem a passar a vials que són de 2, o sigui, no podem apreciar la qualitat d'això i estem desprestigiant una mica
la història que tenim a Roma. No només hem de fixar-nos a la muralla, que és una zona molt important, sinó també donar importància al baluard. I hem elaborat aquesta proposta. Aquesta proposta, els principals factors que tenim, un són la connexió entre els dos parcs, a la zona del Camp de Mar i la zona del Boar. Una de les principals actuacions que hem fet és retirar fins un carrer aquí la façana, enderrocar uns edificis. Ampliem la zona per donar una importància real del que és el baluard. Al baluard mateix traiem l'accés al parc en aquest que soterra i volem crear com una idea d'un projecte, que es tindria que elaborar més, un projecte de, per exemple, un museu o un equipament que estigués soterrat, amb un accés a unes rampes aquí al voltant i que donés il·luminació per la plaça, per la zona superior. A continuació també hem eliminat l'avinguda de Catalunya, però no tan sols l'hem eliminat, sinó que l'hem potenciat aquest eix d'aquí, que actualment si fem el gir per aquí, pel carrer Imperial de Roma, i voldríem fer aquest vial de doble sentit. Amb això aconseguiríem unir aquests dos parcs, que actualment estan com fragmentats, i amb això el que volem aconseguir és unificar aquests dos parcs i realment donar un potencial, que actualment avui en dia potser el parc del baluard no té aquest potencial, potser està col·lapsat per les mesures del Camp de Mar. I així unir-los, crear un nou eix que seria la presentació a la muralla. O sigui, tu actualment vas per l'Avinguda de Catalunya i el primer que et trobes és, et trobes al final de l'Avinguda de Catalunya una porta petita que és la porta de la muralla. Amb això volem crear com una presentació. O sigui, presentar la muralla en un parc i potenciant un gran espai que té Tarragona, que actualment potser no està potenciat de la manera que tindria que tindre-ho i no respecta a les idees històriques com nosaltres creiem les tindrem respecte.